Bona tarda, com esteu? Els escocesos estan decidint avui si són independents o no. És un referèndum d'una transcendència extraordinària per a la Gran Bretanya, però també per a tota Europa. Avui tots els ulls estan posats sobre Escòcia, també els nostres i els del nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Molt bona tarda, Xavier, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda, Dian. Bona tarda. Mireu la imatge del dia, és aquesta, entrades i sortides sense parar dels col·legis electorals a Escòcia. Són ciutadans votant amb tota la tranquil·litat del món sobre si volen la independència o si prefereixen seguir dins del Regne Unit. És una imatge que demostra que avui en dia, al segle XXI, es pot aconseguir una independència o no, ja veurem què passa, però en qualsevol cas es pot fer el camí cap a la independència votant. Que al llarg de la història no ha sigut gaire habitual, això, Xavier. Això avui és un dia molt important a la història del planeta Terra. Guanyi el sí o guanyi el no, és un moment important perquè la gent tria si vol canviar una frontera i ho tria a través dels vots. Si ara mateix mireu les fronteres que hi ha a tot el planeta Terra, que feu un mapa del món i mireu totes les fronteres, la major part d'elles han estat creades o bé a través de guerres o bé a través d'unions matrimonials de fa uns quants segles, un rei i una reina es casen i de sobte apareix un país. I clarament, des del punt de vista del ser humà, de dir, què és lo racional fer, no és racional fer fronteres a través de guerres i no és racional fer fronteres a través de dos reis que es casen. Lo normal seria que les fronteres es decidissin de la mateixa manera que triem qui mana, qui fa les lleis, qui gestiona els calés, quins partits formen el Parlament, oi que ho escollim tot, oi que decidim tot en aquesta vida? Doncs per què les fronteres segueix sent aquest tabú? Doncs bé, avui és el primer dia del que jo espero que sigui una llarga tradició mil·lenària que a partir d'ara, en el planeta Terra, les fronteres també es decidiran de manera civilitzada, d'una manera molt més civilitzada que fins ara. I jo crec que això serà una tendència, perquè la tendència natural, i ara deixeu-me parlar d'economia, la tendència natural dels països és a fer-se petits, cada vegada més petits. A diferència del que ens diuen alguns ministres, que diuen que vais contracorriente perquè la tendència és a unir-se, això és mentida. En el món cada vegada hi ha més països. L'any 1800 hi havia 20 països, ara n'hi ha prop de 200. Des de la Guerra Mundial fins ara, cada any hi ha hagut més països que l'any anterior. Cada any puja el número de països. I és normal, si ho penseu. És normal, perquè quan algú pensa, a veure, si dissenyéssim els països d'una manera intel·ligent, no amb guerres o amb sexe real, sinó d'una manera intel·ligent, com es decideix qui hauria de ser un país, doncs hauríem de mirar dos factors diferents. Per una banda, hi ha factors que ens porten a voler ser el més gran possible. Per exemple, si els mercats són el país, doncs clar, quan més gran sigui un país, més gran és el mercat i, per tant, més eficients són les empreses. Més que les guanyen també, perquè tenen més gent a la qual vendre-li productes. Exacte, més clients i, per tant, un país gran té avantatge sobre un país petit. Si, per exemple, la defensa, un país petit, si el país té la mida d'un barri, doncs, òbviament, està en perill constant que els veïns la invadeixin i desaparegui, que és el que ha passat durant milers d'anys. El que era massa petit se'l cruspien els veïns perquè tot anava a base de bufetades, etc. Hi ha unes quantes raons que ens porten a voler formar part de països grans. Hi ha unes altres raons que ens porten a voler formar part de països molt petits. I és que la gent és molt diferent i, per tant, té preferències diferents. Per exemple, hi ha un grup de senyors al nord-est d'Espanya que volen que les escoles siguin en català. I potser estan bojos o potser no estan bojos, però volen les escoles en català. Els espanyols diuen, no, les escoles tenen que ser en espanyol, perquè ho diu el senyor Wert. Hi ha una discrepància en el que els interessa a uns i el que els interessa. Per la raó que sigui, no és que uns siguin millors i els altres siguin pitjors, simplement són diferents. Per exemple, els del grupet del nord-est poden voler fer
autopistes que van dels centres productius a d'altres centres productius. Per exemple, autopistes o trens que van de Barcelona a Bilbao. Els de Madrid poden voler que tot passi per Madrid. Són preferències diferents, insisteixo. No és que els espanyols siguin millors i els catalans siguin pitjors, o al revés, no són millors els catalans, simplement diferents. I així podríem anar posant exemple rere exemple de que tenim interessos diferents. Hi ha diferents grups que tenen diferents interessos. Bé, quan hi ha diferents interessos, el millor és que cadascú tingui les seves lleis, les seves infraestructures, les seves polítiques econòmiques, etc. I això els porta a ser cada vegada més petits. En lloc d'una Espanya, que n'hi hagi 3 o 5 o les que sigui. Per tant, hi ha dues forces. La força que ens porta a ser cada vegada més grans, o a voler ser cada vegada més grans, i la força que ens porta a voler ser cada vegada més petits. Si mireu la història del segle XX, veureu que els avantatges de ser gran estan desapareixent per culpa de la globalització. Fixeu-vos que he dit, el mercat. El mercat avui dia no és un país. Al segle XIX sí que era un país. El mercat era Espanya. Ara no, ara el mercat és Europa i el món. Per tant, si formes part d'Espanya o no, el que a tu t'interessa és el mercat mundial. El mercat europeu i el mercat mundial. Per tant, desapareix l'avantatge de formar part d'Espanya. Desapareix l'avantatge de formar part d'Itàlia. Desapareix l'avantatge de formar part de França. Tu, si ets un país petit dins d'Europa, com Holanda, doncs tens el mateix avantatge que si ets un país dins d'Espanya. Per tant, ser part d'Espanya no té cap avantatge addicional. Amb els temes de seguretat, abans Espanya tenia un exèrcit que permetia protegir... Avui dia ja no, avui els exèrcits són internacionals, avui hi ha l'OTAN. Fixeu-vos què passa a Ucraïna. Ucraïna no es defensa de Rússia ells solets, sinó que van i li diuen als de l'OTAN, sisplau, defenseu-me. Per exemple, en els problemes grans, per exemple, del canvi climàtic. Canvi climàtic, tu sol no pots deixar d'emetre CO2 perquè no canvies res. Necessites les Nacions Unides. I, per tant, els grans problemes del món, l'estat-nació tradicional, l'estat-nació del segle XIX, Espanya, Itàlia, ja no et serveix. I és per això que els països cada vegada veuen que l'avantatge de ser gran desapareix, l'avantatge de ser petit segueix existint. Segueix existint. Escolta, volem tenir una escola amb una llengua diferent, potser estem bojos, potser sí que estem bojos, però volem una llengua diferent. Per tant, l'avantatge de poder decidir aquestes coses segueix existint, l'avantatge de ser gran desapareix i, per tant, cada vegada hi ha més voluntat, més necessitat de tenir països nous. I aleshores, com a éssers humans, donat que hi ha aquesta tendència natural, el que hem de fer és preguntar-nos: això ho farem amb vots o ho farem a bufetades? Les fronteres vindran. Les fronteres vindran perquè hi ha aquesta tendència natural. La pregunta és, com a éssers humans, ho farem d'una manera civilitzada? Doncs avui jo crec que és el primer pas d'aquest nou món en el qual es diu, escolta, fem-ho de manera civilitzada. Els escocesos lideren i esperem que tothom estigui mirant i que cada vegada que es manifesti aquesta tendència que dic, que és natural, que passarà, seguirà passant, cada vegada hi haurà més països, els hi agradi o no els hi agradi al Tribunal Constitucional, cada vegada n'hi haurà més. I, per tant, l'única pregunta és com ho canalitzareu, això, civilitzadament o incivilitzadament? Deixa'm fer-te una pregunta, un però, perquè dius, hi ha coses que es resolen amb clubs més grans. Un d'aquests clubs és la Unió Europea, on ja costa molt decidir coses en 28 estats. Si afegim Escòcia, si afegim Catalunya, si cada vegada s'hi afegeixen més estats, teòricament això deu ser més difícil, anar decidint coses. Un dels països més rics, més eficients i més competitius del planeta Terra és el meu, diguem. Que ja es va independitzar del Regne Unit en el seu moment. Que és els Estats Units. Jo visc als Estats Units, jo visc a Nova York, de fet jo soc nord-americà, i ningú diria que és un país que no funciona, no? Al contrari. Doncs bé, als Estats Units hi ha 50 centres de decisió, molts aspectes importants sobre l'estat del benestar, sobre els impostos, sobre les infraestructures, sobre les escoles, grans poders de decisió que es decideixen de manera independent i tots aquests estats s'uneixen en un Parlament i són 50, no 27. I prenen decisions conjuntes. És a dir, qui digui que Europa no pot tenir un Parlament amb 27 estats, o 28, o 29, o 30, o 40, que se'n vagi als Estats Units i miri i pregunti com és que ells s'arreglen amb 50.
Encara en podem fer 23 més, no? Podem fer 23 més i serem com els Estats Units i podem ser tan eficients com els Estats Units. Però és una qüestió de creure-s'ho. Els Estats Units s'ho ha cregut, això, i aquí a Europa això encara no s'ho acaben de creure, no? Però això no és per culpa de que hi hagi 27 estats o 28, sinó per culpa de que no s'ho creuen. No li donguin les culpes ni a Escòcia ni a Catalunya. Les culpes ells, que ells no ho saben fer bé. Doncs, escolta'm, això no ens ha de nosaltres desviar del clam, de la necessitat, del reclam de demanar llibertat. Escolta'm, nosaltres volem ser lliures per decidir. És que és molt fort, no podem ni decidir. Volem decidir. Ja veurem si decidim, no ja veurem si els escocesos diuen sí o no. Això ho decidiran ells. Però la grandesa del que està passant ara mateix a Escòcia no és que diran sí ni que diran no. La grandesa és que ells escullen. Ells tenen la llibertat, aquesta llibertat que te reclamava el Wallace a la pel·lícula Braveheart. Escolta'm, llibertat, és el bé més preuat que té el ser humà. No ens foteu cops de Constitució per evitar que puguem decidir. Nosaltres som persones grans, nosaltres som una nació i volem decidir. I això acabarà passant, els agradi o no els agradi, això no es pot evitar. Però hi ha diferents maneres de fer-ho. I la pregunta és quina volen que triem. Hem de dir a Mariano Rajoy que tota aquesta gent que veu aquí, si vull mirar la televisió, no són zombis, sinó que gent que entra en un col·legi electoral a votar, que és una cosa molt normal i que no passa absolutament res. L'economia. Sí, hem vist en aquest procés escocès, com també ho veiem en el procés que està vivint a Catalunya, que l'economia hi té molt pes a l'hora de prendre qualsevol decisió. Per això ens agradaria que ens expliquessis com és l'economia escocesa, quin potencial tindria l'economia d'una Escòcia independent i si es pot fer algun paral·lelisme amb la nostra, també. Sí, a veure, l'economia és un aspecte important a l'hora de decidir. Perdona, és que ahir hi havia un escocès, vam convidar un escocès, i un escocès que estava a favor del no. I ens deia que ell creia que guanyaria el no perquè l'economia és la base de qualsevol decisió, tenint en compte que a Escòcia no hi ha un sentiment identitari tan fort com hi és aquí a Catalunya. I que, per tant, tothom, quan pensi fredament amb la cosa, per l'economia decidirà que es queda a la Gran Bretanya. Per la qüestió de la lliure, ho deia, sobretot, perquè si els anglesos no deixen que tinguin la lliure, els escocesos ja han de tenir l'euro, ja han vist com funciona l'euro, en fi. Sí, l'opinió que deia ell. A veure, jo, perdona, però penso exactament el contrari. L'aspecte econòmic és molt important. No és l'únic, no és l'únic. Quan els economistes expliquem als nostres estudiants, els professors d'economia expliquem als nostres estudiants la teoria de la decisió, és veritat que parlem de factors a favor i en contra, costos i beneficis a nivell econòmic, però hi ha costos i beneficis no econòmics i s'han de tenir en compte. És a dir, és perfectament raonable que algú digui jo miro els costos d'estar a Espanya, miro els costos de Catalunya independent, veig que Catalunya estaria millor, però els meus sentiments, escolta'm, perquè vinc de família, perquè tinc família, perquè ho sento així, escolta'm, prefereixo Espanya. Això és legítim, i al revés també. Escolta'm, potser vais del hiperespacio per los siglos de los siglos i molta gent diu, ja m'està bé, amb tal de no ser espanyol, tot això també és legítim. Òbviament, cadascú pren la decisió com vol i aquests factors sentimentals són individuals de cadascú i cadascú els ha de pensar a casa seva. Jo el que puc fer és parlar de l'economia i aleshores cadascú agafi l'economia, la posi a sobre dels seus propis factors i que prengui la decisió de manera lliure. A veure, una de les grans diferències, segurament la diferència més gran entre Catalunya i Escòcia, és que nosaltres tenim l'euro, efectivament, i ells tenen la lliure. Es diu que, escolta'm, és que si sortiu del Regne Unit no podreu utilitzar la lliure, i a nosaltres ens diu, si sortiu d'Espanya estareu fora de l'euro. Això és mentida. Cada país utilitza la moneda que li dóna la gana. No ha de demanar permís a ningú. Els catalans podríem agafar i utilitzar monedes xocolatines, i ningú ens ho podria prohibir. Si féssim servir xocolatines, tindríem un petit problema, o no, i és que quan vas al caixer automàtic i el banc no té prou xocolatines, què surt d'allà? Euros. Què surt? Si tu fas servir xocolatines, o sigui, has de tenir una caixa plena de xocolatines per posar... Un banc de xocolatines. Has de tenir un banc de xocolatines, estem d'acord? Ara mateix, com que fem servir euros,
hi ha un banc, que es diu el Banc Central Europeu, que és el que té les xocolatines, és el que té els euros. I quan un banc català es queda sense calés, quan la Caixa diu, escolta'm, no tinc prou euros per la sucursal de la Diagonal, doncs ve un camió, els hi dona euros i l'economia pot seguir. Per tant, nosaltres, els que som de l'euro, hem de tenir permís, els nostres bancs han de tenir permís del Banc Central Europeu per poder anar allà en un momento dado, que diria el Johan, que ho pots necessitar. Els britànics, els escocesos, tenen el Banc d'Anglaterra, no el Banc de Gran Bretanya, el Banc d'Anglaterra, que és el mateix, ells fan servir la lliura i podrien fer servir l'euro, podrien fer servir xocolatines, però fan servir la lliura. Si ells trien fer servir la lliura, la poden fer servir. Igual, com si fessin xocolatines. El problema és, el dia que es quedin sense lliures, d'on les trauran? I aleshores la pregunta és, aniran a Anglaterra i els diran, escolta, em pots deixar unes lliures? Si el Banc d'Anglaterra diu que sí o que no, és una cosa que decidirà el Banc d'Anglaterra. Al cap i al fi és un banc anglès. Per tant, ells aquí poden tenir un problema i per això pensen que potser sortiran de la lliure i faran servir l'euro i llavors passarà el que ens ha passat a la resta de l'euro. Fixeu-vos que nosaltres aquest problema no el tindrem, perquè si nosaltres sortim d'Espanya i Espanya diu que ara estàs fora de l'euro, nosaltres podem fer servir l'euro igual. I aleshores, quan ens quedem sense euros, la pregunta és si el dia que ens quedem sense euros, a on aniran els bancs a buscar euros? Doncs aniran al Banc Central Europeu. I el Banc Central Europeu té unes normes. I les normes del Banc Central Europeu són que encara que tu siguis fora d'Europa, encara que tu siguis d'un país que està fora d'Europa, suposant que Catalunya estigués fora d'Europa, els bancs catalans, la Caixa i el Banc Sabadell, podrien demanar crèdits al Banc Central Europeu sempre i quan tinguessin sucursals a dins d'Europa. Com que la Caixa i el Banc Sabadell tenen sucursals a 50 ciutats diferents d'Espanya, doncs aquestes sucursals podrien demanar prestat de la mateixa manera que demanen els bancs espanyols. De fet, un dels bancs que demana prestat constantment és el Citibank, que és un banc del meu poble, és un banc de Nova York, que té una oficina aquí a Barcelona. I com que té una oficina a Barcelona, doncs té accés a l'euro igual que la Caixa. I no és d'un país de la Unió Europea, és d'un país nord-americà. Per tant, aquí sí que tenim una petita diferència, perquè les normes del Banc Central Europeu són diferents de les del Banc Central d'Anglaterra, no del Regne Unit. I el fet que perdessin la lliure i es convertissin a l'euro, per ells seria perdre molt poder, diguéssim, perquè la lliure és una moneda molt forta. Bueno, pot ser forta o pot ser fluixa. A veure, quan tu prens una decisió d'aquest tipus, estàs parlant de propers 100 anys o 200 anys. No pots prendre una decisió mirant si l'euro val 1,20 o val 1,40. Vés a saber el que valdrà. Quan l'euro es va formar, valia 80 cèntims de dòlar. 80. Després va passar a 1,40. Fa poc estava a 1,40, ara ha tornat a baixar a 1,30. No pots prendre decisions d'aquest tipus. Les decisions les has de prendre per aspectes molt més de llarg termini. Per tant, el tema moneda pot tenir efectes a curt termini, que la gent li agafi el pànic, ai, que ara ens sortirem de la lliure, anirem a l'euro, però aquestes coses també haguessin pogut passar quan Espanya s'estava plantejant entrar a l'euro. Aquell procés de transició també era una incertesa brutal. I, de fet, recordeu que jo estava totalment en contra. Jo creia que l'euro era una malíssima idea perquè passaria exactament el que ha passat. Un cop ve una crisi econòmica, estàs amb les mans lligades i no pots fer-hi res, que és exactament el que ha passat. Però, escolta'm, els mateixos arguments que s'apliquen ara a Escòcia, dir, oi, és que entrareu a l'euro, doncs, collons, es van aplicar a Espanya. I aleshores tothom estava supercontent. Per tant, el tema de la lliure, diguem... Segon tema que és important, que ells tenen i nosaltres no, ells tenen petroli. Ells tenen unes grans reserves de petroli, però, de fet, per ells això és una gran queixa. És una gran queixa perquè els anglesos, diguem, el Regne Unit, segons els escocesos, han utilitzat tots aquests recursos del petroli i els han malbaratat, ha desaparegut. Un altre país que té petroli, ells es comparen, és un país que té el mateix petroli, perquè està allà al Mar del Nord, però una mica més amunt, que és Noruega. Noruega també té petroli. I el que fa Noruega és agafa tot el petroli, el posa en un fons d'inversió, i aquest fons d'inversió és de la gent.
dels ciutadans de Noruega. O sigui, tu ets ciutadà de Noruega i automàticament tens un compte al banc amb centenars de milers d'euros que són teus, o deus de moneda de Noruega, que és teu, són teus. Què vols dir que són teus? Una part. Pots anar a treure diners. El petroli és de tots. Sí, el petroli s'ho prenen en sèrio, el petroli no és del govern, no és del ministre. Si a Noruega agafen els diners del petroli, es posen metafòricament en un banc, en un compte, i allò és pels ciutadans, però quan el rep el ciutadà? Doncs el ciutadà, aquest fons dona dividends i es reparteixen entre els ciutadans. Això es diu un fons sobirà. Però reparteixen. Sí, i això també passa als Estats Units, per cert. Els ciutadans, no tots els americans, sinó els d'Alaska, el petroli d'Alaska, com que els ciutadans d'Alaska pateixen la contaminació del petroli, doncs una part dels recursos que surten del petroli d'Alaska es posen en un fons que és dels ciutadans. Això és prendre's en sèrio, diguem, qui és el propietari del país. Són els ciutadans, no és el ministre. Hi ha països que es pensen que el ministre és el seu petroli i llavors ell fa el que vol. Anglaterra el que ha fet és agafat aquest petroli i s'ha dedicat a, per exemple, a fer la guerra de l'Iraq. Cosa que no va agradar molt als escocesos. I els escocesos, que estaven en contra de la guerra de l'Iraq, escolta, diuen, si aquest petroli hagués sigut nostre, ho haguéssim fet com Noruega. I ara tindríem un fons on els nostres ciutadans tindrien un compte corrent amb els seus diners del seu petroli. Doncs no, se'l va dilapidar amb la guerra de l'Iraq. De fet, això reflecteix un problema molt més profund a dins del Regne Unit, i per tant a dins d'Escòcia, que és el que mencionava jo abans. Tenen preferències diferents. Són diferents. I no són diferents perquè tenen una bandera diferent, o per la història, o pel Braveheart, sinó que realment els agradaria tenir polítiques molt diferents. I en particular, la gent d'Escòcia és molt més d'esquerres. Als anys 70 no era així, però arran de les polítiques de la Margaret Thatcher, els anglesos van anar molt cap a la Thatcher, molt cap al liberalisme, i els escocesos van anar cap a l'esquerra. De manera que els escocesos volen gastar molt més en hospitals públics, volen gastar molt més en educació, volen gastar molt més en aspectes, en despeses socials, són més d'esquerres, i els anglesos no. Però clar, si tots han de tenir la mateixa seguretat social i els mateixos hospitals i tots igual, doncs clar, els escocesos són minoria, els escocesos són el 7,7% de la població, sempre perden. I, per tant, arriba el moment que diuen, escolta'm, agafeu el petroli i en lloc de posar-ho en seguretat social, que és el que volem nosaltres, en lloc de posar-ho en hospitals, que és el que volem nosaltres, us foteu unes guerres i el dilapideu. Per tant, senyors, s'ha acabat. Fixa't, és el mateix principi que deia jo abans, diferents preferències. Si tothom estigués a favor de la guerra, no hi hauria problema. Si tots haguessin estat a favor de fer més seguretat social, tampoc hi hauria problema perquè haguessin fet com els noruecs. Però no, van fer diferent. El fet que tinguin petroli vol dir que si són independents tindran un coixí, tindran uns calés, de sobte, potser sí que hi haurà un pànic, potser sí que la gent es posarà nerviosa unes setmanes, però tindran uns diners que són d'aquest petroli que poden utilitzar. Això és diferent de Catalunya, perquè Catalunya no té petroli. Aquesta és una de les diferències. En canvi, Catalunya té una altra cosa que ells no tenen, que és que com que Catalunya és substancialment més rica que la mitja espanyola, Catalunya té, i degut al sistema de finançament, Catalunya té un dèficit fiscal, que hem parlat en aquest programa bastament, respecte a Espanya. De tots els impostos que paguen els catalans, hi ha una bona part que se'n va a Espanya i no torna. Òbviament, si Catalunya fos independent, tots aquests diners que se'n van i no tornen no marxarien. Els catalans seguirien pagant el mateix i tindríem una mica més de calés per gastar. Això seria el nostre coixí. El nostre petroli, és com si diguéssim. Que seria el nostre petroli. Hem fet un fons sobirà. El nostre dèficit fiscal és el seu petroli. I el nostre petroli és el seu dèficit fiscal. Però jo insisteixo que això jo ho veig com un coixí. La raó per ser independent no és de sobte serem rics gràcies al petroli. El petroli no et portarà a ser ric per sempre més. El petroli s'acabarà. Hi haurà un dia que el petroli s'acabarà. I el dèficit fiscal no és la raó. O sigui, la raó per ser independents no és això que molts diuen Espanya ens roba. No és igual si Espanya ens roba o no. La qüestió és que els diners que ara se'n van es quedaran aquí. Però la raó per la qual un hauria de decidir si vol ser independent no són aquests 16.000 milions, no és el petroli, sinó és un altre cop, el que he dit abans, la llibertat de poder triar.
la llibertat de poder triar les teves pròpies polítiques. Els escocesos volen tenir més estat del benestar. No els agrada als anglesos? Doncs separem-nos i que cadascú triï. Vosaltres tingueu pocs hospitals públics, nosaltres tindrem molts. Cadascú que triï el que vulgui. Però si estem junts no podem triar. Doncs aquí passa el mateix. Aquí volem tenir la llibertat de triar sobre el model educatiu. Hem tingut baralles durant dècades. S'han fet 9 reformes educatives des de Franco fins ara. 9 reformes educatives. I encara ens estem barallant de si s'ha de posar més hores de català, menys hores de català. Escolta'm, hauríem d'estar discutint les coses importants. Això ja s'hauria d'estar perdonat. Els catalans hauríem de poder donar les hores que ens dona la gana. Punt i final. Escolta'm, i els espanyols que facin el que vulguin a les seves escoles, nosaltres això. Si ells no volen i ens volen obligar, és quan ja tenim un problema. Nosaltres hauríem de poder triar les infraestructures que tenim, que no les podem triar. Totes les infraestructures, fixeu-vos, l'AVE, on va l'AVE? Tots els AVEs cap a Madrid. Primer a Madrid i després, 20 anys després, ja vindran cap a casa vostra. Com es gestionen els aeroports? Tots els avions cap a Madrid. I si voleu Vueling, aquí us donem les engrunes. Tot i que, malgrat això, al final acaben venint més avions aquí que no pas allà. Com es gestionen els trens? Ostres, estem fent aquí muntanyes, estem dilapidant calés amb l'AVE, que no agafa ningú, que perd calés per tot arreu, que és una ruïna total. I en lloc de dilapidar tots aquests calés, podríem millorar el servei de Rodalies, que cada dia ens està perjudicant. Cada dia escoltes la ràdio i la gent atrapada en un tren a Sitges, atrapada en un tren a Vic, atrapades en un tren... Cada dia del món hi ha problemes. Escolta'm, per què collons estem fent un AVE que va a Galícia? Per què ho fem, això? Bé, perquè el president és de Galícia, no? Però, a banda que el president sigui de Galícia, per què estem gastant aquests calarons? Entens? Estem prenent decisions que una part de la població diu això no anem bé. I aleshores el poder decidir sobre aquestes coses, el poder decidir aquestes coses, és el que et farà ser molt més productiu i el que a la llarga et permetrà ser molt més ric. Dit això, el que estic dient és poder de decidir, llibertat de decidir. Això vol dir que ni Escòcia ni Catalunya, en cas que esdevinguin independents, tenen garantit que seran més rics. Han de prendre les decisions correctes perquè les coses vagin millor. Han de prendre les decisions correctes com qualsevol país normal. El que sí que tenen garantit és que seran un país normal i que les decisions no les prendran uns altres que tenen unes preferències diferents. Uns altres que volen fer guerres o que volen fer autopistes a llocs equivocats o que volen fer autopistes amb criteris polítics i no pas d'eficiència econòmica. Això sí que passarà. No serem nosaltres els que prendrem. Però nosaltres també podem fer aeroports a llocs on no hi ha avions, també. A Guaire, per exemple. I si fem això ens equivocarem. I si malbaratem els diners ens equivocarem, i si no perseguim la corrupció serem corruptes, i si fem les lleis per protegir determinades empreses que no ens convenen, tindrem empreses que no ens convenen. Per tant, no hi ha cap garantia de que farem les coses bé. L'únic que sí que hi ha garantia és que farem les coses com volem nosaltres. I si nosaltres prenem les mateixes decisions que pren Suïssa, acabarem com Suïssa. I si prenem les mateixes decisions que pren Portugal, acabarem com Portugal. No hi ha cap garantia. I dic Portugal no perquè sigui un país molt dolent, sinó perquè és un país que està aquí al costat i és molt més pobre que Espanya. Per tant, podríem anar enrere si ho féssim malament. Ara podem anar endavant. La gràcia de ser independent és que triarem nosaltres. No sabrem fins aquesta matinada què és el que han triat els escocesos, però no sé quina credibilitat et donen les cases d'apostes, però a Anglaterra, que estan molt acostumats a apostar, en aquests moments tenen molt clar que sortirà el no, el no. Sí, totes les apostes... Hi ha hagut un paio que ha apostat 1 milió de lliures que sortia el no. Sí, doncs... Ho té molt clar. Sí. Però si no perdrà, no sé qui és, n'ha de tenir uns quants. Ho veurem. Hi ha més coses que volem comentar amb el Xavier Sala i Martín, però serà després d'aquesta pausa. Tornem de seguida.